Treu de banda, pilota amb rebuig amb el cap al Roger. Ramon, bé, ben tocada Ramon, però el Roger pot centrar. Se'n va cap dins l'àrea, se'n va dins l'àrea. Obre, centra, va Jordi, gol. Bon xut, se l'ha preparat bé el Jordi, ha tingut temps. I primer gol que puja al marcador. Aquí a baix, 0-1 a favor del Navàs. Falta per Lloseta sobre la porteria de l'Iu. Barrera. No és la mateixa barrera de la setmana passada, que hi ha molta distància comparat amb la de la setmana passada. Pilota que pica a mans de l'Iu. Bé, canviem la posició de filmació. Ens canviem de banda per obtenir millors imatges. Amb servei Pau Valls. Rebutja el Roger, treu la pilota a mig camp, zona de mitjos, contraatac, i ho aguanta, i ho al cos, ui, llàstima, que li ha rebutjat la pilota amb el mateix jugador del Valls. Quan la pilota havia xutat el davanter del Valls, talla el Jordi, ha de continuar la pilota, doncs oportunitat pel Valls. Eric, amb el cap, treu el corna, primer pal, pilota queda morta, rebutja l'Eric a la frontal, se l'emporta el Roger, té l'Ullol per davant, amb ell va la pilota, endarrereix, pilota endavant pel Francesc, bona jugada, per la dreta, centre, Roger, el pal i gol. Doncs ha entrat suaument la pilota i gol que puja al marcador amb 0-2. Vinga, pilota pel Martí, Martí endavant pel Oriol. Ai, ui, han xocat, perill. Esperem que no s'hagin fet mal. Doncs han buscat la pilota. Francesc, Oriol, recuperat ja. Roger, va Oriol, que s'escapa pel mig. Vinga, s'obre, agafa el porter. Avantatge pel porter amb la sortida. Llançament. Pau Martí, Martí a Roger, Roger Francesc al mig, ordenant, Jordi té camp, vista, per Roger al mig, para la pilota Roger, gira't, pala, falta perillosa, xutarà el Roger, sembla, el porter col·locant la barrera, 3 defenses a la barrera. Francesc que tocarà la pilota i a les mans del porter. Bona aturada, doncs. I pilota. Centrarà el jugador del Valls i Jordi que treu la pilota de sota els pals. Oriol se'n va, la pilota doncs rebutja. Bé, corna en curt, primer pal, Martí, gol! Corna en curt i des de la frontal el Martí, doncs, un gran xut que col·loca doncs, la porteria, el segon pal, que la intervenció del porter doncs, fa pràcticament impossible l'aturada. Doncs 0-3 que puja el marcador. Recupera el Francesc. Endarrerint pel Martí, Martí jugant per l'esquerra. Roger. Ep, Roger. El Javi que s'enfada. I bé, Liu, gran sortida, gran parada. Nova ocasió, doncs, del Valls. Doncs amb el porter Liu a sota pals. Aturant el que podria haver sigut un gol pel Valls. Xut el número 3, alta, i passant per sobre el travesser. Un xut molt perillós. Jordi a la banda, pel Francesc, el control, la xafa, recupera pel Ramon, per l'Ernest, mitjos, bé, pel Roger, pel Martí, hi ha Martí,
centre xut, pel canvi de banda pel Jordi, va Jordi, va Jordi, que li té a tot el porter en dues ocasions. Llançament llarg del porter, Ramon, el pal de Mopit, bé ara, la desplaça endavant, amb avantatge per la defensa, Roger patina, cau servei de porteria, altre d'an llarg, a mitjos, tallant el Martí, tornant, va Roger, toca-la, bé, que te l'emportes, vinga, va Ernest, bé Jordi, que l'ha deixat passar, Jordi, obert, xuta, gol, i no, arran de pal, arran... Baix, diria que és fora de joc, sí senyor, ben assenyalat. Ben assenyalat per l'àrbitre d'avui, aquest fora de joc. Aliu, defectuosament, i gol. Un golàs del jugador número 3, amb un defecte de servei. Tampoc és un defecte perquè la pota s'ha allunyat bé, però ha recuperat bé el baix al mig del camp, i emplemant un xut alt col·locat, que la intervenció de no ha pogut fer res. 3-1, 1-3 al marcador. Ja dèiem que el resultat no reflexia el partit. Ara el Baix ha intentat posar les coses al marcador, més arreglades, però malgrat encara hi ha distància, però un error en defensa, doncs 2-3 al marcador. Estem adormits, ja esperem doncs, que el Navàs no s'enfonsi, sinó que s'animi. Hi ha com un minut, doncs, dos gols. Ni en un minut, amb 30 segons de diferència. Francesc, vinga, tornant a jugar. Pilota pel Roger. Ja si ara ens despertem una mica. Martí. Triple, centrant, molt bé. Ai, no hi arriba, estem massa oberts, massa tancats. L'Ernest. Fora de banda pel Baix. Ha d'assenyar la falta del Ramon. Sac ràpid al Baix, rebutja la d'esquena i s'acaba doncs el fi d'aquest tercer període. Bé, el Navàs doncs, que surt a jugar l'últim període, doncs ja m'esperem que no s'enfonsi. Banda pel Francesc, Jordi, l'aguanta, vinga, centre xut, va, ui, llàstima, bona oportunitat. Centre obert, Roger, rebutja el Baix, contraatac, talla el Roger, queda la pilota morta al mig, iu! Novament Aliu, gran aturada. Saca ràpid, pilota linterna, va Roger, i passa la pilota amb la primera ocasió de tot. Oriol que s'escapa amb la pilota i talla la defensa del Baix de mig camp. Martí, Roger, Oriol, Jordi per l'esquerra, passa llarg, ha de ser primera ocasió de Navàs, clara, Roger i gol. Sentenció al partit aquí el Roger, vol el 4. Tan sols amb una jugada de córrer una mica i de llançar la pilota guanyant l'esquena de la defensa del Baix. 2-4 doncs al marcador. Nou canvi per les files del Navàs. On va l'Ernest? Roger, falta. L'ha vist l'àrbit, l'empenta del Roger sobre l'atacant del Baix. Falta perillosa, xuta i gol. 3-4 al marcador i això es posa viu. Jordi, Ernest, al mig centrant,
Perdem la pilota només de centrar. Recupera el Martí, tirant endarrere. I Liu. I Saniu avui. Ja podem dir Saniu, que atura la pilota. Pilota dividida, se l'emporta al baix. Martí rebutjant. I senyala fi del partit. Doncs amb victòria Pont Navàs per 3-4. Però patint fins l'últim moment. Bé, no ha sigut un partit molt brillant, que puguem dir, doncs, en resum, la Navàs, però sí, doncs, que suma els 3 punts en la visita d'aquí al baix. Doncs bé, sense res més que explicar, amb aquest dia primaveral, aquí a baix de Torrella, Jaume Vilà per Canalena.